sumam 13 euros que teníem més 9 que m'ho han regalat. Molt bé, qui vol explicar com ha arribat en aquesta passa i que ho expliqui? George, què has fet per arribar, per calcular 13 més 9? Pues he anat a les 13. Com has arribat a les 13 primer? Pues que el vermell són 10 i més 3 són 13. I després... Espera un moment. Després he sumat més 9 d'en un i m'ha arribat a 22. D'acord? Qualcú ho ha fet d'una altra manera? Marina, com ho feu vosaltres? Pues jo sabia que 9 més 3 feien 12. I què has fet? I has anat fins a les 12? No, estava en el fet i com hem recordat que 3 més 9 eren 12, després he sabut que eren 22. Ho has fet de cap, idò. I després has anat a marcar on s'agafa. I com ho has arribat a marcar on s'agafa? Com ho has comptat? D'un en un. Has comptat d'un en un per marcar on s'agafa? Sí. Has comptat d'un en uns. 1, 2, 3, 4, 5, fins a arribar a 22. Ho has fet així. No, les 13 amb una. Des 13 en un. Omar, digue'm tu. Ana Mari. Pues, con la Marina dels 13 he comptat amb una. També. Qualcú més que ho hagi fet d'una altra manera diferent? César? Jo he fet 14 més 14, que fa 28, i més 4, 22. 22. 14 més 14 que fan 28. I quina relació té aquesta suma amb aquesta suma? Amb el calcular els euros? En què s'apareixen? No ho sé, demano. Eva, i tu com ho has fet? Molt bé. Espera un moment. He comptat de 1 en 1 hasta llegar a... Qualcú ho ha fet d'una manera diferent? Edgar? Jo he sumat, no, com jo sabia que els vermells són 10, més 3 són 13, i després he sumat de 3 en 3, 5 és 9, i més 9 I a la darrera, Paula? Com ho has fet tu? Ara que he fet, Fort. jo el que he fet ha estat comptar primer 10 en 10, que és 10, 20, més 2, que són 22. Però com has calculat la suma? Perquè primer el que he fet he agafat els 10, he agafat els 3, que són 13, i després he afegit 9, D'un en un. No sé, demana, com no sé com ho has fet. Jo te demano com ho has fet. he agafat, com que sabia... Sí, ho he fet.